Thank you. Què tal, com estan? Benvinguts una setmana més al Pros i Contres, el penúltim programa de la temporada. Avui volem començar parlant de salut. Continuament estem amatents dels avenços de la ciència per erradicar malalties, per poder viure més anys i fer-ho amb millor qualitat, però a vegades hi ha notícies que ens obliguen a fer un pas enrere, sobretot per reflexionar i poder prendre decisions correctes. Ens referim al cas de diftèria detectat a Olot i que manté el jove Pau ingressat en estat greu a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. La diftèria és una malaltia que estava a punt de considerar-se eradicada al nostre país, perquè feia gairebé 30 anys que no es detectava cap cas, fins que, com comentàvem, es va produir aquest aquí a la Garrotxa. Els metges ens diuen que la vacunació és la millor arma per combatre moltes malalties infeccioses, però també hi ha persones que no hi acaben de creure i que prefereixen no vacunar els seus fills. Davant de moltes preguntes que ens hem anat fent aquests dies al voltant d'aquesta informació sobre la diftèria, hem cregut oportú convidar a un pediatre que ens pugui resoldre dubtes, preguntes que segurament des de casa es fan. Hem convidat el director assistencial de l'equip pediàtric de la Garrotxa, Anton Foguet. Doctor, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Avui que el tenim aquí, dèiem, aprofitarem per fer-li moltes preguntes, no només bueno. sobre el cas de la diptèria, però mm. sí que agafar-lo com a exemple no? mm. de, de la vacunació. Uh, comencem des del naixement. Els nadons, quan, quan neixen, són immunes a les malalties? No. En principi, quan naixem, el nostre sistema immunitari és una mica deficient. Eh? El que passa és que l'androidesa és molt sàvia i per això durant la gestació la mare a través de la placenta ha anat passant tota una sèrie d'anticossos, de defenses, que diem, i que són les defenses que té la mare i que ha tingut enfront d'algunes malalties o d'alguns virus que s'ha posat en, en contacte. És per això que els nadons els primers sis mesos, que és quan eh, encara actuen aquestes defenses perquè després es van autodestruint, agafen menys malalties perquè ja tenen les defenses de la mare que li estan passant. Per tant, no? aquesta immunitat no és per sempre? No, aquesta immunitat no és per sempre, és de la mare, són unes globulines que duren un, tenen una vida mitja i per tant es destrueixen i s'acaben. A partir d'aquí, ja des del naixement, a mesura que es va posant en contacte amb diferents eh, doncs, eh, virus, etc o amb les vacunes que posem, doncs ens posem en contacte amb una sèrie d'antígens eh, antígens, i nosaltres fem una sèrie d'anticossos, de defenses, enfront Uh, aquests antígens, El que passa que, com que és un sistema immadur, necessitem, al llarg de la vida, anar-lo uh, posant uh, més uh, antígens, diguem-ho així, perquè pugui tenir més anticossos. Clar, per tant, podríem pensar que la mare, si està vacunada, li passa part d'aquesta protecció al seu fill, això és així, però no, segur, no dura per sempre. Segur, no dura per sempre. Si sí, sí, la mare ha estat vacunada de, de segons quines sí, sí. malalties, això li passa, però no dura per sempre. Exacte. No, per exemple les de la mare eh? uh -huh. llavors el que és, és molt important ja que dius això, ara estem vacunant les mares embarassades d'una vacuna que es, és la DTPA, és igual, se'n diu així i que porta la diftèria tosferina i eh, tètanos, d'acord? D'entrada això s'ha fet no per la diftèria ni pel tètanos, sinó sobretot per la tosferina. La tosferina és una malaltia que, que la tenim, que en tenim casos eh, tots els anys. Sí, n'hem sentit a parlar bastant últimament. Sí, a més a més, ara n'hi ha forces, això tot s'ha de dir. I eh, què passa? Que la tosferina afecta sobretot a nens, afecta a grans i petits, però d'una forma greu, sobretot als nadons, als més petits. I, clar, com que les vacunes comencem els dos mesos, queden aquests dos mesos en els que, si t'agafes una tosferina, tens molt risc inclús d'èxitos, de, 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 eh, de, de mort. És, és, greu. Què fem ara? Vacunem a la mare, aquesta mare augmenta els seus anticossos contra la difteria, la tetanus i la tosferina, i quan neixen aquests nanos tenen una quantitat important de defenses que fan que el risc de tenir una tosferina amb aquestes edats, que és molt greu, sigui menor. No? Sempre quan la mare es vulgui vacunar. bueno, aquesta, és Aquest, la aquesta és la qüestió. No? Aquesta és la qüestió. Tot i així, eh, insistim molt... Hi ha de... molt rebuig en, aquesta vacuna? Bueno, jo crec que hi ha rebuig eh, a vegades perquè no se sap ben bé o no es té a veure, eh, a vegades s'ha d'explicar i hem de gastar una mica més de temps explicant que aquestes vacunes no tenen cap efecte secundari, sobretot sobre el fetus, sobre el... Uh, que és, que és el més important, que és el que la mare li importa més. No? I això està demostrat que no hi ha cap problema. Al contrari, el que fem és augmentar aquestes, aquestes defenses per aquest temps en el que ells, doncs, el seu sistema immune, no podrien aguantar una agressió eh, tan dura. No? Per tant, és important que aquesta vacuna en concret sí, sí. se subministri a les mares. Sí, és molt important. De fet, en aquests moments que comentaves que teníem aquest problema amb la difteria, no? Uh, una de les coses que quan vam anar a parlar doncs, amb, amb tota una sèrie de, de l'escola no? sobre el tema, doncs eh, preguntant, bueno, jo tinc un nadó petit, bé, aquesta gent, si ha estat vacunada, a més a més d'estar amb més defenses contra la, la tosferina i contra el tetanos, també ho està contra la diftèria. Per tant, això ha sigut un factor doncs, afegit en aquest cas concret que hem tingut, que hem tingut aquí a Olot. Veiem que hem començat a partir de, de, dels recent nascuts, eh? sí. i tots aquests primers dies, aquests primers mesos de vida, també hi ha una altra qüestió que s'està posant sobre la taula cada vegada i que sembla que se li dóna molta importància, que és la lactància materna. No? Mm -hmm. uh, una qüestió que <coughs> es deixa molt també a uh, que la mare decideixi com vol alletar els primers mesos el seu fill. Ara sembla que la lactància és, és molt, molt important per sí. prevenir malalties, per al creixement del, i, i desenvolupament del mateix nadó. sí. Eh, de fet, eh, no és d'ara, eh? sempre l'opció per al lletament matern sempre és la primera i evidentment és el que ens dóna mm, tot eh, molt millor que no pas un lletament artificial, que bueno, el tenim per quan no pot haver-hi això. No? Però l'opció primera és la lletament matern perquè porta tota una sèrie de substàncies que tot i que les llets artificials vulguin eh, semblar-s'hi, no tenen tota aquesta part més biològica, més activa que la, de la llet materna evidentment eh, ens ajuda amb la immunitat, és un tipus d'immunitat més local, o sigui, més eh, el budell eh, té un factor important dins eh, tot el que és immunitat i tot el que és defensa, i per tant la llet, quan nosaltres, eh, quan els nadons se l'aprenen, doncs hi ha tota una sèrie de factors que milloren tota la flora i tota la immunitat d'aquest budell i per tant eh, augmenten defenses eh, en, en el contacte amb substàncies externes que podrien venir de l'exterior pel, pel nadó. No? Per tant, sí, ens augmenta també la immunitat. Podríem dir que és imprescindible que en la mesura del possible la mare pugui alletar? Sí, jo diria que l'imprescindible és molt dur, sobretot per les mares que no poden alletar. Per Però tenint és... en compte que hi ha moltes que decideixen no fer-ho, per, per molts motius, eh? Sí. Perquè fa mandra, perquè pels problemes físics que pot comportar... Bé, intentem que aquestes que no tenen un... un, un Uh, uns motius mèdics perquè ens entenguem que no puguin, puguin alletar, uh, intentar convèncer de que, no, de que no és així. El que passa és que algunes vegades doncs, no es pot fer un alletament molt de temps, etc. Hi, hi ha factors que influeixen i per tant tampoc es pot ni, ni podem criminalitzar els que no vacunen ni els que no lleten, no? però que sí que és veritat que és molt millor lletar, això està claríssim. Sí. I Primers anys de vida arriben les primeres vacunacions. Uh -huh. Per què és important vacunar els fills? Bé, bueno, és important vacunar els fills per, per diverses coses. La primera, pels fills. No? Eh, això de que aquestes malalties, i això a vegades ha sortit en alguns o alguna gent parla de que no existeixen, això és fals, i per a mostrar un botó. No? O sigui que n'hem tingut una aquí que feia 30 anys que no teníem. Per tant, això existeix, i el que passa és que a vegades la memòria històrica ens falla, no? I i, i potser pensem que, bueno, que aquí això ja està tot superat. No, i existeix. I més en un món en el que estan canviant, estan canviant la gent. Ara estic aquí, ara me'n vaig agafar l'avió, me'n vaig allà, i al costat de l'avió en tinc un que ve d'un lloc d'Estats Units, eh? de que, de que hi ha, o de Rússia, que hi ha, que hi ha Eftèria, o d'allà on sigui. Clar, això és incontrolable. Per tant, vol dir que, clar, no només vivim aquí, vivim a tot arreu. I mentre a tot arreu hi hagi malalties, que aquestes hi són, hem d'estar doncs, una mica a, a, a la que no, de que no passi res. Què passa? Que els vacunem per aquí, que hi ha poc risc, però aquesta gent després, els nanos i més, cada vegada més, volten, se'n van, viatgen... I estan clar? en contacte amb moltes Tothom té pressa els... de vacunar perquè me'n vaig no sé on. Sí, no, sí. perdona, és que te'n vas no sé on, però aquest no sé on està aquí. <laughs> està aquí perquè qualsevol moment hi pot haver algú. Per tant, per protecció d'unes malalties, que hi són i que, i, que, i que no les tenim, gràcies a Déu, no? I, que, i que les tenim aquí. Uh, uh, no aquí físicament, sinó possiblement, no? Sí, sí, que si no ens vacunem una probabilitat, que tenim un risc molt elevat. Doncs, això és una cosa que si nosaltres vacunem, saben que amb la majoria dels que vacunem, perquè en medicina no hi ha un 100%, i això s'ha de sumitar, no? és que aquesta vacuna, per exemple, sortiria una diftèria, no? és que queda un 3, 4, 5% de gent que es vacuna i que no té prous anticossos ja, és que no tenim més coses, és que és, que, és, que és així. Vull dir, pensar que la medicina és eh, la panacea no és veritat, fem el que podem. I per tant hi ha un tant per cent que sí que no podem, bueno, però si podem fer tots els altres vacunats, aquest tant per cent és més petit. I per tant vol dir que la immunitat de grup, que és l'altre motiu que, que, que parlarem de per què vacunem, eh, és prou alta i per tant tenim menys risc. Llavors, vacunem sobretot pels fills perquè no agafin aquestes malalties. Hi ha malalties que tens més possibilitat d'agafar-les, com la varicela, com el, el neumococ, etc. Hi ha altres que és més raro, de, o el rotavirus, no? Hi ha altres que és més raro, com el tètanos o la histèria que n'hem tingut un o altres. Però que existeix, que no, no I les tants podem obviar perquè existeixen. I tant si existeixen, i que si la gent mira una mica... Eh, això és fàcil, avui dia tothom té, accés a internet i hi ha casos, hi ha casos, i hi ha països que en tenen molt d'alguna cosa. I per tant, aquesta gent es mou i el podem tindre demà passat aquí. Per tant, ara bueno, podem tindre controlat tot això, però d'aquí un mes, sense tenir res, res que veure amb això, podem tindre un cas d'una altra cosa perquè ha vingut no sé qui. No? Clar. Per tant, és important vacunar-nos primer per un acte, sí. diguem, egoista, sí. de cadascú de nosaltres, sí. però m'imagino que també hi ha un altre concepte molt important a tenir en compte, que és que hem de fer pel grup, és dir, per la resta, no? és, és que perquè diu... no pugui contagiar ningú més. Exacte, és el que en diem immunitat de grup s'ha vist que quan nosaltres amb una vacunació més o menys aconseguim un 85-90% de gent vacunada, fa que aquest bacteri o virus, depèn del que estem parlant, circula menys, i per tant, si circula menys, aquest grup úscul de gent que no està vacunat té menys risc d'agafar-la. Per tant, a part de vacunar els nens perquè no agafin aquestes malalties, intentem agafar una immunitat de grup solidària, diria jo, Uh, perquè els que no es poden vacunar, que n'hi ha, hi ha nanos que doncs, perquè han tingut càncer, perquè estan immunodeprimits, perquè pel que sigui no es poden vacunar, o bé aquest petit grup que no, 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 ha reaccionat prou bé a la vacuna perquè no ha fet prou anticossos, també estigui protegit. Els han de protegir. Exacte, simplement. Per tant, aquests dos motius de la vacunació jo crec que són, suficients com com per no no dubtar-ne, no? Després podem parlar de que n'hi ha de més bones i més dolentes, i quan dic això és que donen més anticossos o menos, no? Eh, hi ha algunes que, bueno, que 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 no són tan, que ojalà, ojalà tot és, o sigui, la vacuna perfecta seria la vacuna que cobrís el 100% de, de, de la gent amb un 0% de secundaris secundàries. I per sempre. Bueno, la vacuna perfecta no? seria que no hi hagués malalties i, per tant, no hagués en de subministrar-nos sí. cap, cap element químic al nostre cos. Sí. No? Per això ara pensava, fem un exercici, malgrat que costi d'empatia, no? de mm -hmm. posar-nos allò en el lloc d'uns pares que decideixen no vacunar els seus fills. M'imagino mm -hmm. que vostè, al llarg de la seva vida professional, es deu haver trobat alguns sí, sí. casos, no? pares amb un raonament, que li diuen què? Mira, jo no vull vacunar el meu fill, per què? Sí. Hi ha molts motius. Eh? Jo, la veritat és que quan... El primer que dic és si en volen parlar o no. Val? Ja perquè per voler, per, per poder fer alguna cosa, no? O arribar a algun consens, necessitem clar, doncs, una posició oberta, si no no. Si em dic, no, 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 mira, és que ho tinc clar i punto. punto, no puc fer res més en aquells moments, no? Uh, després, en la mesura que els vas coneixent, el que sigui, pots tornar a entrar, pots anar fent, El que no es pot ser és, és agressiu eh uh, amb aquests casos perquè um, trobes una paret, val? Si dius, bueno, com és això? Bueno, no, és que m'han dit i he llegit molt, tothom llegeix molt, eh, i gent, doncs, eh, sanitària que, que, que parla i que diu que això no està bé, perquè posem coses a dins, i, i llavors comencen a sortir tot una, una mica, una sèrie de tòpics eh, que alguns ja estan desmentits de fa temps. Com per exemple? Que, com per exemple l'autisme. No? Uh -huh. eh, fa anys es va publicar un article al Lancet, i ja sabeu que les revistes, doncs, van classificades per impact factor, no? de quines són més bones i quines altres, que vol dir que els articles estan més eh, acurats o no. no? Uh -huh. bueno, doncs es va publicar un article allí que després els mateixos autors, quan, van, van, quan va haver-hi la investigació i tal, van dir que havien falsejat les dades. De fet, és l'únic article d'aquesta revista que no consta en el fons bibliogràfic, expressament per això, i que havien arribat a la conclusió que la triple vírica, en rubeola, sarrampió i parotiditis, està relacionada amb un augment d'autisme. Això encara ho diuen ara. Però això va ser eh, notícia quan va sortir, representa que en canvi després ningú diu res. I això és fals, això és fals, ho ha acceptat els autors, ho ha acceptat tothom, tota la comunitat internacional, i encara segueix gent amb l'autisme amunt, l'autisme allà. Això està demostradíssim que no és així, i com això altres coses. Eh? O sigui, venen els pares i diuen, no, no, això sabem que les malalties d'aquestes vacunes poden provocar autisme per algun sí, altre motiu. Doncs jo els ja explico, o alguna voluntat de dir, "Miri, no, nosaltres no creiem en la medicina convencional i som Això, jo no m'hi he no? trobat tant, eh. Més que res, una mica el rebuig, eh, a introduir coses estranyes al cos, no? Clar, això, eh, també a vegades hi ha una mica de desinformació. Sí que és sí que és cert que en el en un principi, eh, les vacunes portaven més eh, adjuvant representa que no pas ara. Eh? Hi havia potser algunes, més, algunes quantitats més, però tot i així, eh, dins el, el que et pot tolerar el cos. No? Sobretot quan, per exemple, hi havia vacunes que amb un mateix vial les feia servir per, per, per o crios o així, llavors, clar, eh, eh si havies d'agafar, treure i tal, havies d'augmentar tot el que sigui perquè no s'infectés aquest vial. bueno, total, que ara són totes úniques per cada nano i per separat. No? I el, el que porten... Mmm, L'altre dia, en un, una de les declaracions que hi ha hagut per ara, per, per, per aquests dies, parlaven de, de l'alumini, no? De l'alumini. Bueno, l'alumini que porta una possible vacuna d'aquestes és 0,5 mil·lígrams, per exemple. Sí, això no? l'hi vaig sentir dir, no? Va que bé. al final l'ingerim més alumini per altres coses que no pas per... Per exemple, no? Llavors... Eh, clar, a vegades som molt rígids amb, amb alguna cosa i a vegades gent d'aquesta d'aquí hi surt i estan fumant tots dos, per exemple. Dius, bueno... Eh, que estem ingerint, Però i estem constant, fumant, i estem... estem per llavors... no? I per l'altre ens Exacte, contaminem. No? Llavors, uh, a veure, el que ha de... És... Tothom ha de tindre clar que nosaltres, quan fem això pels, pels nens, és com pels nostres fills. No, els meus fills els tinc vacunats, evidentment, no? Però vull dir que, que no tenim cap intenció de posar i que sí que és veritat que alguna vacuna, en alguns moments, per, per l'ambient, per exemple, que sempre estic plena de, la grip, quan va haver tot allò de l'A i tot, etcètera, potser es va córrer molt perquè la, en aquell moment es pensava que seria una alerta internacional i poder, doncs, podien ser millors aquelles agones. Pues poder sí, és veritat, però hi han coses que eh, s'han de posar en la balança d'un moment concret, eh, i, però aquestes que són del calendari vacunal, que, són, que fa que posem fa anys que les coneixem, vamos, de sobres, no hauria d'haver-hi cap dubte. Tot i que el risc zero no existeix tampoc amb les vacunacions, és a dir, ens, no, ens sí, podem trobar amb uns no. casos, encara que siguin un de cada mil sí. El que està clar és que el risc de no estar vacunat és milers de vegades superior al risc del que pot passar posant una vacuna Sempre els pediatres, els metges, qualsevol que fem una acció amb una persona, amb un nen això pot portar efectes secundaris Fins i tot si jo li agafo suerofisiològic amb una xiringa i injecto, això pot portar problemes pot portar problemes, es pot infectar, li farà mal, eh, pot ser una reacció local, pot... tot això pot, hi és. Una altra cosa és que les reaccions que siguin, siguin greus. Això no és així. Eh? De tant en tant, com dius tu, un de cada milió, un de cada no sé què, pot tenir algun problema, etc. Eh? Eh, això no, no, no diem pas que no, però el percentatge molt baix. És, tan, és tan baix, tan baix que mm, alguna cosa hem d'assumir. O sigui, és el que dic, la vacuna ideal no existeix. Ojalà, ojalà. Després del cas de difteria d'Olot, s'ha obert el debat sobre la idoneïtat d'obligar a la uh -huh. vacunació, no? Fins i tot el mateix Departament de Salut, sí. el conseller Boer Ruiz, deia a totes aquelles persones que portin els seus fills en algunes colònies, recomanem que estiguin vacunats o que fins i tot els mateixos organitzadors tinguin la potestat de, de decidir si aquell, aquell nano mm. entra o no entra en aquestes colònies. <coughs> Clar, quan parlem de la paraula obligar, no? abans sí. em deia, quan tinc un pare que no està a favor de la vacunació, s'ha d'anar molt en compte. Sí. Clar, obligar és una paraula que per algú li pot sentar una mica, una mica dura. Sí. Hem d'obligar o no hem d'obligar la vacunació? Vis ah, lo vist. Eh, Vis lo vist. Jo crec que des de, des del, des de salut no es pot obligar, no, no es pot perquè legalment no es pot obligar. O sigui, hi ha coses que el debat per mi no existeix perquè eh, hi ha la legalitat a més a més. Per tant, legalment tu no pots obligar una família a vacunar el seu fill, a no ser, que en el, ara, el que diem allò de la immunitat de grup, ara imagina't que mm, la immunitat de grup baixa, la gent no es di, deixa de vacunar-se, etc. baixem la immunitat de grup i tenim una epidèmia de difteria. ¿vale? doncs sempre pot ser que el jutge, donat aquesta, aquesta situació, agafi ah, i ordeni vacunar i s'ha acabat. Això va passar a Andalusia amb el Serrampió fa uh -huh. potser un any o dos. Eh? No, no massa, tampoc és una cosa que van tindre que no obligar. Estrany. eh? No és tan estrany. Però és una situació de crisi eh, de, salut, de salut pública. En la salut pública del dia a dia, obligar, no, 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 no hem de hem de convèncer, no, no, no hem d'obligar, no? hem de convèncer de que, de que això és millor pels nens, que és millor per tothom, que això no porta uns efectes secundaris que no es puguin assumir pel que tu vas a guanyar, i per tant jo crec que l'obligació no, no és que creu o no, és que no pot ser, legalment no pot ser. Una altra cosa és que una entitat, que és el que anaves tu amb això del, de, de les, de les colònies, etc., diguin no, no, doncs jo, tots, com, com a qualitat, com demanes uh, que portin una sèrie de coses i que... Uh, Entre els requisits bàsics, sí, vaja, que hi hagi vols, la vacunació. Què s'ha de fer també. quan vas Clar. aquí a les colònies de tal? Uh -huh. Doncs has de fer això, això, això... Quan tu vas al Genescat i mires, et donen tota una sèrie de normes, per exemple, si no et portes bé el director et pot fer fora, tal, tal, tal... I una d'aquestes normes pot ser, nosaltres els volem tots vacunats. Per què? Doncs perquè la gent ho pot agafar com una cosa de més a més, una cosa positiva. Això es pot fer, sí, perquè és una entitat privada i dius jo els meus els vull així. Bé, I això si tot ho podria fer... Els pares podrien exigir, no?, amb els seus fills que estan vacunats, a dir, escolta, no, no, no acceptem que hi hagi el mínim risc. Sí, bueno, exacte, però vull dir que els pares, no, com que no manen amb aquestes colònies, manen els que les organitzen. Si ells diuen això per nosaltres és un factor, de pl un plus afegit que pensem que és bo per nosaltres, diran, doncs nosaltres els volem tots vacunats. Això sí que es pot fer. Per què? Perquè és una cosa que organitzes tu i tu poses les normes. Um, L'altra cosa és que sigui des de salut. Des de salut no pot ser. I una altra cosa que havia estat una de les possibilitats, etc de fer-ho des de les escoles, clar, hi ha un dret a l'escola, a l'educació, que tampoc el pots treure per culpa d'això. Per tant, el que passa, per tant, una de les possibilitats que diuen o no, a nivell d'escola, doncs mira, la meva escola, aquí tots estan així, a no ser, si és privada, també és un altre, un altre tema, però si és pública, etc., doncs tampoc pots fer-ho perquè hi ha un dret a l'educació que preval per sobre d'això. Per tant, no? estem davant de tantes casuístiques i de tants peròs sí. que sempre ens quedem allà. Sí, mateix. però és, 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 jo crec que és senzilla. Eh? En principi, no es pot, vacunar, no, es pot, no obligar, es pot obligar, hem de convèncer, no podem anar frontalment perquè no guanyarem res, però sí que és veritat que després a casa teva tu també pots dir, escolta, no, no, és que tu treus les sabates. Oh, no, no, te les treus si no, no entres, no poses una mica el mateix. Però, per tant, Cadascú tot, que fer el que vol. Tot parteix de la pedagogia, com això sí. que estem fent ara, sí, sí, no? sí. i de la conscienciació. Jo li anava a preguntar, la diftèria, que això ens pensàvem que era una malaltia erradicada mm -hmm. perquè feia més de 30 anys que no hi havia cap cas i al final resulta que en surt un, en algun moment es pot considerar que una vacuna ja no cal subministrar-la perquè aquella malaltia té molt poques possibilitats mm -hmm. de tornar a aparèixer entre la societat? Sí, es va intentar fa anys eh, d'erradicar el serrampió, es va dir serrampió erradicat, per no sé si del 2000, jo de les xifres i això és una mica dolent, eh? pel 2000 erradicat i tal, i es va veure que he de fer veure com és impossible. En aquests moments bueno, es va erradicar la verola, que doncs, hi ha alguns que tenen el seu bitxo per si mai passés qualsevol cosa, eh, i jo crec que no erradicarem res més. És molt difícil. Ojalà, si rebre això, és que el món estem tots també, tots, eh? no, no nosaltres, tots, d'aquí, dels allà, dels de més enllà, que no tenim cap mena de risc de cap malaltia. Impossible. I com que això és impossible, és impossible erradicar res perquè la gent ens movem i ens movem i, i bueno, no sabem què tenim al costat. Vull dir que no, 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 bueno, al costat i, i, i això és un, un, tema també important. No? Vull dir que bé, sembla que només això ho porta gent que ve de fora i ve amb unes... No, no, això qualsevol, el veí que s'ha anat a Marrakeix de cap de setmana, setmana doncs, ha anat allà al foco i també ha pillat alguna cosa, entens? Vull dir que això és així. En Tom Foguet, li agraïm que avui ens hagi volgut acompanyar, acceptar, després de tot el que ha passat aquestes últimes setmanes, mm -hmm. que ha tingut molta feina en donar explicacions sí. sobre aquest cas sí. i, sobretot, conscienciar i mentalitzar la, a la gent de que no passava res greu, sempre i mm -hmm. quan tots estiguessin vacunats. Li agraïm aquesta teràpia de grup que hem fet ara mm -hmm. per poder explicar els detalls. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fem una petita pausa a la tornada, deixarem la salut per entrar en política. Ja saben que aquests últims dies hi ha hagut un terrabastall, ha canviat bastant el panorama polític. Parlem amb el president de l'intersectorial d'Unió Democràtica de Catalunya a les comarques de Girona, l'Olotí Joan Canyada, per preguntar-li quina és la seva postura després de, primer, el referèndum intern d'Unió i, segon, després del trencament amb Convergència Democràtica. Un minut i tornem. Fins ara.